L'organització del DA Challenge Godall 2014 es va veure superat pel número de demandes per participar en la prova. Finalment les va limitar a 253. Un dels principals motius era el reduït accés a la zona de competició que es realitzava en plataformes. Bicicletes tot terreny i els seus pilots hi pujaven en grups i de forma continuada, tant en els entrenaments de dissabte com en la competició de diumenge. Un cop a la zona de sortida, la mola de Godall, els ciclistes adequaven la seva indumentària de seguretat en un descens curt però de cert risc. Eren 1.200 metres que el pilot més veloç, Edgar Caballero, del club Vadebicis, va recórrer en 2 minuts i 10 segons, superant per només un segon el segon classificat, Jorge García, de Ciclos Domingo. Caballero, a més, va millorar en 6 segons el rècord de la prova. En categoria elit femenina, la vencedora de la prova va ser Blanca Julià, del club La Poma Bike Park. L'espectacular descens en bicicleta de muntanya de la 6a edició del DA Challenge de Godall va finalitzar a la plaça de l'Ajuntament. Els organitzadors, la Unió Ciclista Santa Bàrbara, ha destacat el rècord de participació aconseguit i la bona resposta d'aficionats que van seguir la prova. Les pròximes cites del campionat de descens es realitzaran a Cervià de les Garrigues, Pineda de Mar i Avià.